Manlleu ha crescut en nombre d'habitants, obrint la porta i allargant la mà a molta gent de fora, a qui hem acollit amb respecte i tolerància, sense deixar que cap discurs racista li fes mal. I és que, en el fons, tots volem que Manlleu tingui gent que estimi i respecti el poble i les seves tradicions. A Manlleu hem creat propostes dedicades al turisme que estan molt bé, com el Museu del Ter, que mostra el nostre patrimoni industrial, propostes més lúdico-festives, com a la Festa del Serpent, com la nostra ciutat de milers de persones de tot Catalunya, i amb això, amb moltes altres propostes que han fet que els manlleuencs cada vegada estiguem més orgullosos de ser on som. I un punt i a part mereix la meva relació d'amor amb la ràdio. Espero que molts de vosaltres m'hagueu escoltat alguna vegada a la ràdio i que, a més, una petita curiositat, l'edifici de Can Puget, que anteriorment era propietat del senyor Josep Serra, en va ser l'administrador el meu pare durant molts anys, fins que es va vendre a l'Ajuntament. I, curiosament, en aquest edifici és on a mi em va començar a canviar una mica la vida. L'anècdota l'he explicat en moltes entrevistes que m'han fet a la ràdio. Si no fotis que plou. Tomàs! Ah, no, s'ha mogut l'arbre, eh? Val, val. No plou, oi? Continuo? Gràcies. Doncs aquesta anècdota l'he explicat algunes vegades, i és que a principis dels 90, concretament el 1992, un servidor ja era un aficionat a la música i a la ràdio. I un dia, com tants d'altres, estava escoltant un migdia a Ràdio Manlleu un programa que es deia El Disc Sol·licitat. L'audiència, evidentment, doncs, trucava i demanava una cançó i el locutor la posava, així de senzill. I si es volia, es podia dedicar a una persona, a unes quantes, la cançó que tu volies. Doncs bé, aquell cap de setmana l'equip de futbol del Tenerife havia guanyat el Madrid a l'última jornada de Lliga. I d'aquesta manera, per segon any consecutiu, que això fa molt mal, doncs el Barça guanyava la Lliga. Jo sóc molt culer, suposo que se'm nota amb el somriure, eh? Doncs se'm va acudir trucar a la ràdio i dedicar una cançó, L'Amigos para siempre, de Los Manolos, que tots l'heu ballat al xau-xau algun cop, segur, a tota la plantilla del Tenerife. Jo no sé si va ser l'originalitat de la dedicatòria o perquè aquell dia el locutor, Jordi Armenteres, molt bon amic, estava il·luminat, doncs que em va acabar preguntant, escolta, d'on ets tu i com és aquesta dedicatòria? Hòstia, que friqui que ets, no sé què, si vols venir algun dia a la ràdio, vine. I jo vaig agafar la meva bicicleta i vaig baixar de Vista Alegre aquí, amb la bicicleta, i vaig dir, hola, sóc el del Tenerife. I aquí va començar una mica aquesta bonica relació d'amor amb la ràdio. Vaig agafar la bici, m'hi vaig plantar, i les següents setmanes ja m'hi vaig anar presentant cada dia. Val a dir que, evidentment, vaig començar des de baix, ordenant discos, traient la pols dels CDs, CDs i discos, que queda lluny això, ja. I al cap d'uns anys, d'una setmana segurament, perdó, ja vaig debutar davant del micròfon per presentar cançons. A Ràdio Manlleu hi vaig fer una masterclass molts anys abans que no em fitxés el Mikimoto, el Miquel Calzada i el Carles Cuní per anar a Barcelona a Ràdio Flashback. Però m'agradaria destacar moltíssim i posar èmfasi en la importància dels mitjans locals i el servei de plataforma que han fet i fan els conciutadans que els pot atreure la comunicació. Jo crec que és un paper vital. Una gran escola al servei del poble que jo vaig saber aprofitar. Poder treballar al costat de professionals o de semiprofessionals com el Jaume Culli, la Dolors Casacoberta, el Jordi Font, l'Armenteres, l'Agustí Danés o el Dionís Cruselles, per mi va ser un autèntic luxe i un aprenentatge impagable. Us animo a seguir les meves passes com molts joves ja han fet. Avui en dia tenim una ràdio viva i que continua tenint les portes obertes. Per tant, aprofiteu-la i espremeu-la tant com pugueu. Vull felicitar, perquè me'n vaig assabentar fa molt poc, veient la revista El Ter, que l'Ajuntament ha engegat el programa sota el nom Manlleu Educa, que precisament ha fet això, que és obrir la ràdio a tots els centres escolars de Manlleu i que ha estat un èxit. Doncs no només a centres escolars, fins i tot si sou una mica més grans també, exprimiu la ràdio o El Ter, que per cert val a dir que té una portada molt bonica aquest any, i no sé si us heu fixat que hi ha dos gossos fornicant també. Algú ha vist o no? Sí, sí, sí. Però bé, sigui a Ràdio Manlleu o sigui al Ter, el tema fornicar era un gag tonto, vull dir, sigui a Ràdio Manlleu o sigui al Ter, aprofiteu i exprimiu els mitjans que tenim a les nostres ciutats, perquè jo avui li estic tornant una mica, en certa manera, una petita part del que a mi em van obrir les portes en el seu dia a Ràdio Manlleu. Jo crec que mai podré tornar, evidentment, a Ràdio Manlleu el que em va donar, i és que aquells anys d'hoquei patins i ràdio van ser preciosos i irrepetibles, la veritat. També alternant la feina de disc jockey, el Keeper, l'Eixam o el Canal. Però la passió era
i és la ràdio. I és que ja sigui en ràdio, premsa escrita o teatre, Manlleu sempre ha estat una ciutat molt lligada a la cultura i a la comunicació. Noms de manlleuencs que han comunicat molt, com l'incansable Carles Molís, l'artista de cap a peus Antonio Anglada, la creativitat i el glamour i la classe literària de Francesc d'Assís Pujol, l'art d'escriure de Jordi Puntí i Jaume Collell, la visió teatral de David Plana, el do interpretatiu de Lluís Soler i Xavier Boada, l'elegància escrivint de Maria Mercè Puntí, la delicadesa de Jacint Sala, i perdoneu-ho qui em descuidi, però és espectacular la gent que manlleuencs han tingut la necessitat de comunicar d'una manera o una altra. Jo d'una altra molt diferent i segurament no tan important, però vaja. Com diuen aquí a Manlleu, tots de Manlleu naturalment. I això és una cosa per estar-ne molt orgullosos. La primera vegada que vaig fer un menta punyol amb el mestre Puyal, menta punyol, que dius, hòstia, Puyal, la podem fer un gin tònic? No, no, un menta punyol. Doncs la primera vegada en Puyal em va dir textualment que li fascinava la meva manera de comunicar. I em va dir, perquè ets natural, Feréstec, vaja, perquè ets de Manlleu. I aquesta és la teva gran sort, Llucià, que ets de Manlleu. Home, això, quan t'ho diu el Puyal, et quedes com vermell i col·lapsat i no us ho nego, no ho vaig entendre al principi. Però amb el pas del temps, sí. Ella es referia que la meva gran sort a l'hora de comunicar radicava en el segell i el to de poble que jo utilitzo a la manera doncs, de presentar programes a la ràdio o a la televisió, que aconseguia ser molt proper. Això, a més, afegint un vocabulari ric en paraules de les que jo m'havia amarat a Manlleu i que malauradament ja no s'utilitzaven massa. Sigui com sigui, que comunicava molt d'una manera molt poc habitual, que arribava, vaja. Això és el que volia dir el Puyal i la veritat és que és de les frases que se't queden gravades aquí quan t'ho diu algú com ell. Poso èmfasi en aquesta paraula també la comunicació i ho faig també per reivindicar una mica de falta de comunicació brutal que patim i vivim a dia d'avui. Sembla que ja no recordem allò tan nostrat del parlar la gent s'entén. Per tant, ostres, amb la de comunicadors que tenim en aquest país, jo crec que, i no només mirant els polítics, vull dir, en moltes altres facetes del nostre dia a dia, comuniquem-nos bé. A Manlleu hi vaig viure una adolescència feliç i sana. M'agradava molt anar a la biblioteca, quan sortíem de l'escola del Carme, a llegir el diari i a fullejar llibres amb amics, que sempre acabàvem rebent algun toc d'atenció de la mítica Ramona Claparols. No sé si hi és avui, hi és? Petons, Ramona. Sé que t'havia fet empipar bastantes vegades, també. Calla, Llucià, calla, per favor. Xerrava amb els descosits, ja ho veieu, que podia estar aquí. Bé, doncs, sempre rebíem algun toc d'atenció. Abans d'anar a la biblioteca, segurament, abans havia anat a buscar el croissant de crema més deliciós que he menjat mai a la meva vida que feien a Can Bernat. El recordeu? Hosti, com es troben a faltar, eh? De veritat, no he menjat mai cap de millor. En aquesta adolescència també passava bastantes estones al mallot de la Margot. Encara recordo aquella olor de fum de tabac de l'Agustí Palomares barrejat amb aquella olor de vinils que era increïble. Si un dia li demanaves un disc o un CD que no el tenia, et deia, l'endemà el tinc, i el tenia el punyetero, eh? Bé, això si trobaves l'Agustí, que a vegades deixava penjada una nota de estic al Foment fent el cafè. I aleshores devies d'esperar anar al Foment o fer un futbolí al Foment mentre ell acabava. Però vaja, tampoc era un drama. En aquest pregó d'avui, també vull donar les gràcies als comerços que aguanten a dia d'avui amb les portes obertes a tots els manlleuencs. No són temps fàcils, ho sé, per al petit comerç i us volia donar les gràcies per ser-hi i continuar al peu del canó. Ho dic perquè enyoro molt comerços com la pastisseria Can Roca, la fruiteria Vilalta, la carnisseria de Can Puig, Can Garrofa, la peixateria Molera. Són llocs on cada setmana la meva família anàvem a fer la compra. I no podem viure sense els cans. Els cans em refereixo a Can Serilles, Can Camps, Can Carrera, Can Gaja, i no podem viure sense un dels locals mítics tampoc entranyables de Manlleu, aquest sense can. Parlo del Pap Xauxa, on també tots ens hi hem fet adolescents i on també hi hem passat grans tardes i nits, algunes amb records una mica més borrosos que d'altres. Però vaja, és el que tocava també. Com destacava de la importància de l'emissora de ràdio local que tenim, el Teatre Centro neix el mateix exemple per mi. Molts ens hi hem fet grans en aquest teatre i tornar-lo a tenir en actiu i obert a tots els vilatans és una gran notícia que mereix la meva felicitació a totes i a tots els que ho han fet possible. Avui també volia fer dues mencions especials que hem tingut a Manlleu i que per a mi i la meva família són importants.
Una és aquesta reobertura del nou centre, del Teatre Centro, i l'altra, les obres de millora i la instal·lació de la il·luminació del pont de Can Moles, el pont de Manlleu. La passera, per cert, quan vaig escriure el guió, aquí posa, no l'he estrenat, però avui mateix, si puc, ho faré. Doncs com a bon manlleuenc, avui a la tarda hi he anat. I és molt bonic, falta rematar-ho, però és que com som els de poble, eh? Perquè he estat xerrant amb gent allà, a la passera, i ara ja estàvem dient, a veure si, si el serpent de Manlleu, hòstia, no fotis que passarà per la passera. El serpent ha d'anar per l'aigua, no? És a dir, ens hem de queixar una mica per tots, els catalans ho tenim, això. Neymar sí, Neymar no. Ara tothom cagant-se amb el Neymar perquè uns el volen i l'altre no. Ara que si el serpent Déu Manguard passés per damunt de la passera. Llavors, la passera, per què hi ha aquestes parres de ferro aquí? No podia ser tot de formigó? Doncs és que sempre, això és el que fa meravellós també un poble. Però vaja, disfrutem-ho. Jo, almenys per la meva família, la passera, no tant, però aquest nou pont de Can Moles i el Teatre Centro són dues molt bones notícies per mi i per molts vilatans. Una ciutat, Manlleu, que veurà créixer el meu fill, que no es dirà Llucià Ferrer. Ara heu de fer, oh! No, no, hòstia, això, ojo, el meu avi, Llucià Ferrer, el meu pare, aquí un servidor, i ara el meu es diu Màrius. Pensava, hòstia, quan arribi a Manlleu veuràs tu. Doncs no, es dirà Màrius, i amb ell i la Carola, la meva parella que la tinc aquí, passejarem pel passeig del Ter, jugarem a la plaça, anirem a caminar pel Fogorull i el Molinot, com vaig fer, anirem a veure partits del Club Patí Manlleu, participarem al Serpent, evidentment, i encara escoltarem el concert de Festa Major de la Meravella, o no. No ho sé, això. Hi ha coses que canvien. I a vegades per bé, no dic res més. Sento-s'ho que així. Bé, acabo. En Màrius, el meu fill, li explicaré que a Manlleu el seu pare es va enamorar de la ràdio, de l'hoquei patins, dels plats combinats del pa Ramon, que bons que eren també, de l'orxata de Can Crespi, i sobretot es va enamorar de la seva ciutat i de la seva gent. Endavant amb aquesta festa major, on no hi pot faltar el bon humor i on els manlleuencs ens sentim una vegada més, i repeteixo, sentint-nos-hi molt, orgullosos de la nostra ciutat. Bona festa major a tothom i visca Manlleu! Aquesta era la primera part, eh? No, acabo aquí. Us ha fet pesat o no? Val, és que aquestes coses, si les fots llargues, emprenya, també. Que sí? Allò una mica... Val, ja està. Neguitejava això, ja està.